Però també és important dir això, que tant en Llàtzer com la Daniela han participat en bona part de la recerca que fem nosaltres. No només fan, que no són directors que fan només la dramatúrgia. No, han estat presents des del primer moment en tot el procés, en el procés de... El que tenia clar també la Daniela és que... És un procés estrany en el món del teatre, no? El que exigeix el verbatim va més enllà del que és un procés normal, no? Sí, clar, perquè quan van començar? Al maig. Al maig van començar entrevistes. Sí, per això, és un procés diferent en el temps, que llavors es concentra a l'hora d'assajar, però que requereix molt més voluntat i molta més dedicació que un procés normal, no? Bueno, fora que facis pel·lícules i tinguis un any per preparar-les, no? Però... Sí, i en aquest procés que ja ha sigut la Daniela, igual que va ser en Llàtzer, no? En tot aquest procés sí que la Daniela sí que ha tingut clar, cada vegada més clar, que seria auster, no? Que tot recauria, que seria molt senzill, perquè com que el tema en si ja... La paraula és tan important. Sí, és tan important que ella mateixa diu que idees que havia tingut i tal, tot ha anat caient per centrar-se sobretot en la paraula, perquè ha vist que és tant el tema que qualsevol cosa que vulguis fer de més pot anar a la contra. Llavors s'ha d'anar com molt en compte, no? Això depèn molt del tema i del... no? Vull dir que, per exemple, en el Milicaca van fer com una dramatúrgia molt més teatralitzada, no? Perquè, de fet, explicaven una cosa històrica i ho lligaven des del primer que va fer des d'en Pepe Beunza, que va ser el primer objector de consciència, fins al moment en què s'aconsegueix la suspensió del servei militar obligatori, i van fer tot el fil històric. Llavors era un sistema, era un verbatim, però tenia un fil, com en aquell cas, cronològic, no? Històric. El que va fer en Ferran amb el Color de la llum. Color de la llum. Esclar, eren 5 fotoperiodistes que explicaven les seves experiències i que anaven parlant una mica de tots els temes que envoltava el fotoperiodisme, però també amb uns referents que eren a fora, que eren imatges, que eren les peripècies de cadascú, tenia es projectaven fotos, hi havia com un joc que necessitava l'espectacle diferent. En el vostre cas, amb el No m'oblideu mai, hi havia una aparició d'una bateria en un moment determinat que explotava una mica, que portava com... Sí, l'element de la bateria, per exemple, va aparèixer a meitat dels assajos. Vull dir que tampoc no estava en la ment del director, no? De fet, Llàtzer. va comentar-ho ell. I si posem una bateria? I clar, la primera reacció era... Una bateria? Però clar, és que... No? Era un testimoni que ell feia, que parlava d'una... Vull dir que és molt xulo el treball d'equip, perquè amb en Llàtzer ens hem entès superbé amb l'equip, i amb la Daniela també, no? Com a equip. Com a equip. Sí, sí. No dic que fins i tot assajàvem un buc de músics. Clar. Un buc amb bateria. Amb bateria. Hauríem de buscar la bateria primer i després fer l'assaig. Sí, en aquest cas ja veurem com anirà, perquè com que tot és una feina que la Daniela ara està ja... Ja està avançant. Comencem el 27 de gener a assajar, i també durant els assajos segur que apareixeran elements. Que apareixeran...